més de 800 milions de persones al món no tenen accés a aigua potable encara. Si parlem de sanejament, encara és pitjor. 4.200 milions de persones no tenen accés a infraestructures de sanejament gestionades de forma segura. Ara mateix, més del 20% de les aigües mundials estan en situació d'estrès hídric, no? I això és preocupant perquè el que pot generar són migracions ambientals. De fet, les Nacions Unides calculen que al 2030 tindrem més de 700 milions de persones migrades per tenir un estrès hídric, no? Un impacte del canvi climàtic en l'aigua en les seves poblacions. Al final és algo tan senzill com el dret d'accés a l'aigua. Se li diu dret humà perquè el 2010 les Nacions Unides el van reconèixer com a tal, com a un dret humà indispensable i inalienable. Després del reconeixement del dret humà a l'aigua i amb la nova agenda de Nacions Unides, que és l'Agenda de Desenvolupament Sostenible, es dibuixa aquest objectiu de desenvolupament sostenible 6, que és el de l'aigua, no? Per què? Perquè, com dèiem, s'han d'adreçar polítiques concretes a garantir l'aigua perquè hi ha un problema real d'accés a aigua i també de contaminació d'aquesta aigua. Les polítiques de privatització de l'aigua al final el que han fet és agreujar l'accés a aquest dret. El 80% de la població catalana és abastida per empreses privades i al seu torn la majoria d'aquestes empreses pertanyen a un sol grup empresarial que és el grup Agbar, no? Per donar-te algunes dades, aquí a l'àrea metropolitana de Barcelona la privatització de l'aigua ha fet que el rebut de l'aigua pugés un 60% del 2008 al 2015, mentre es tallava l'accés a l'aigua a 75.000 famílies només a la ciutat de Barcelona. Llavors, la situació aquí és clara, no? Es vulnera el dret a l'aigua, perquè el dret a l'aigua no és només tenir accés a l'aigua, sinó que aquesta aigua sigui assequible, és a dir, que la puguem pagar i que pagar l'aigua no vulgui dir deixar de pagar altres necessitats bàsiques com la llum, l'alimentació. Llavors aquesta situació de pobresa hídrica, no, que es pot relacionar amb la pobresa energètica, a casa nostra és real. De fet, el 10% de la població catalana està en situació de pobresa energètica i hídrica i això, en part, és per les polítiques de privatització que hem tingut. I per nosaltres això és una clara vulneració del dret a l'aigua. Que reverteixin les privatitzacions, és a dir, impulsar les remunicipalitzacions, abordar la gestió de l'aigua des del sector públic i també permetre la participació ciutadana i les fórmules de cogovern amb eines com els observatoris ciutadans.